Hola, sóc demòcrata. I jo també. Jo defenso els drets del poble saharaui. Exacte. Llibertat pels saharauis. I pels kurds. Sí, Kurdistan lliure. I també de Catalunya. Bé, jo... Jo és que no crec en les fronteres. Jo no em penso posar de fronteres. I tu? Mira, jo és que sóc ciutadà del món. Ens hem deixat Palestina. Ahà. Llibertat per Palestina!